aquest balcó a la mar, delimitat per palmeres i acaronat per la brisa del Mediterrani i la llum, és només una petita mostra del que és Canet de Mar. Un llogaret que va néixer al segle XI i que és avui una vila encantadora amb un castell de princeses medievals, panteons de famílies indianes i una de les millors mostres del modernisme català. Aquesta vila era d'origen pesquer, però al segle XIX va emergir una poderosa indústria tèxtil i, esclar, les petites cases de pescadors i d'artesans, doncs, ja no servien. Van haver de construir nous edificis en harmonia amb la nova burgesia. I així va ser com tots els arquitectes més famosos de l'època van canviar el perfil de Canet de Mar. Avui en dia visitar les seves cases és meravellós, perquè a més tenen una oferta cultural i turística molt interessant. I la sorprenent arquitectura de Canet no acaba aquí. Al segle XIX també una part de la població canetenca se'n va anar a fer a les Amèriques. I alguns d'aquests indians van tornar havent-se fet rics i van canviar el paisatge de la seva terra natal. Van construir aquí les seves noves cases al més pur estil colonial. I com no podia ser d'una altra manera, un prestigiós arquitecte, Lluís Domènech i Montaner, va instal·lar aquí la seva residència d'estiueig. Avui en dia és el seu museu. Us imagineu el galimaties que devia ser la taula on treballava aquest famós arquitecte i que, a més, va iniciar el catalanisme polític i va dirigir la gran enciclopèdia de l'arte. Doncs aquí la podreu veure i part dels seus treballs. Us ho recomano molt. Voleu conèixer bona part de la història catalana i l'origen del catalanisme? Voleu saber com treballava un dels arquitectes més importants de Catalunya? I voleu saber qui era Eugeni Forcano, amb les seves fotografies de moda i els seus impressionants retrats amb rerefons social? Veniu al Museu de Canet de Mar. Passareu un dia molt interessant.